Hola a totes, com esteu? Espero que us agradés el tutorial de la setmana passada i que si l'heu fet us quedés molt bé. La setmana passada va ser una bossa d'anses, d'aquestes tote bag. I aquesta setmana vam fer una enquesta i el que va sortir és que volíeu una ronyonera. Llavors hem fet una ronyonera però senzilleta, sense forrar ni res, perquè sigui fàcil i la pugueu fer tots. El que la sàpiga complicar doncs la pot forrar i el que no, doncs que la faci d'aquesta manera perquè surt així de xula i és molt facileta. Vinga, comencem! Necessitarem dues cremalleres de 19 centímetres, una cinta de nylon de 15 centímetres i una més llarga de 85. I els corresponents anclatges de 2,5 centímetres d'amplada. Ho trobareu a la merceria. I 3 peces de roba d'uns 30 per 25. Agafarem dues de les peces de roba i el patró el marcarem tot al voltant i el tallarem. Veieu? Ara tenim dues peces de roba amb la mateixa forma idèntica. Amb l'altre tros de roba que ens queda el doblegarem per la meitat i posarem també els patrons doblegats per la meitat. Els marcarem i els tallarem. No us oblideu de marcar on va el piquet, que és on cosireu la cremallera. Passarem l'overlock per aquestes dues parts. On teníeu marcat el piquet, poseu-hi una agulla. Ara cosirem els dos extrems. Obriu la costura i planxeu-la. Us ajudarà a cosir-ho. Ara cosirem la cremallera. Necessitarem canviar la pata. Vigilant de començar on està el carro, aparteu cap a un costat i, amb cuidadet, comenceu a cosir des d'aquest costat. Repetirem la mateixa operació a l'altre costat de la cremallera. Veieu? Ara ja la tenim cosida. El que farem és fer un repunt tot al voltant per subjectar-la millor. Tornem a posar la pota normal. Per acabar de fer la butxaca, el que agafarem és l'altra peça que és idèntica i cosirem tot al voltant.
Per tornar a col·locar la cremallera a la part superior hem de fer el mateix procediment, overlock en cada costat i després la cosirem. Agafem la peça i la col·loquem a sobre i tornem a fer el mateix procediment. Allí on estaven els piquets ens posarem les agulles de cap i cosirem les dues puntes. Repetirem la mateixa operació i planxarem les costures obertes. Quan aneu a posar la cremallera, vigileu que estigui en la mateixa direcció, que no us quedi una que obri en una direcció i l'altra en l'altra. Ja sabeu que per cosir la cremallera hem de tornar a canviar la pata de la màquina. Tornem a repetir la mateixa operació per cosir la cremallera, vigileu amb el carro i comenceu des d'aquesta direcció fins al final i després en l'altra direcció. Quan estic tornant de cosir la cremallera i hi ha el carro al mig, el que faig és ajudar-me a obrir-lo un trosset i així el tros final el faig sense el carro. Ara tornarem a fer un repunt tot al voltant per subjectar la cremallera. La part de la tira de nylon més curteta la passarem per el tros de l'anclatge que no té les tres parts. Subjectarem ben cosit la punta perquè no s'escapi. Fixeu-vos bé com ho faig. Ara passarem la sivella. No és fàcil, és qüestió de que us fixeu bé com ho estic fent. Fixeu-vos bé que primer ho passo pel primer forat i després ho baixo cap a sota. Fixeu-vos bé de quina manera ho faig, perquè ho heu de cosir just a la part central de la sivella. Fixeu-vos bé que a la cinta superior no hi va cap repunt, sempre és en la peça que va agafada central. Sobretot, fixeu-vos bé que el que estem fent és que es pugui moure la peça. Si no us en sortiu, potser a la merceria us ho muntaran elles. De la banda del revés, ho posarem ajudant-nos d'una agulla subjectat, d'un extrem i de l'altre. Ara ho doblegarem per la meitat i sobretot no us oblideu de deixar una miqueta oberta la cremallera per poder-ho girar quan ja ho tinguem cosit. Ajudant-nos de les agulles de cap, ho subjectarem bé i cosirem un repunt rematant bé sobretot perquè quedi ben reforçat i finalment hi passarem l'overlock a tot el voltant.
Ha arribat el moment de girar-ho i veure el resultat final. Si us ha agradat, doneu-nos like i subscriviu-vos al nostre canal. Penseu que farem un sorteig per Instagram.